tenim el goig de tenir entre nosaltres a una persona, una veu diferent, no? A una persona jove que assumeix una responsabilitat molt important a nivell de la seva organització política, però penso que també a nivell del nostre país. Per presentar-la tenim Marta Selva. Presentar la Marta Rovira avui és un repte, donada la dimensió pública de la seva figura i la transcendència que en aquests moments té per la política del nostre país. Que tinguem molta sort, Marta. Som aquí i hem arribat a aquest punt també perquè en el fons, i sobretot tenint en compte les quotes de benestar o tenint en compte allò pel qual hauria de servir un estat, que és per ajudar els ciutadans, perquè molta gent ha arribat a la conclusió que l'estat espanyol és un estat absolutament disfuncional, que no li és útil, que no l'ajuda, que no el nota. Per què? Podríem posar molts exemples i no m'extendré, perquè aquesta no és la finalitat de la reflexió d'avui. Però, per exemple, perquè és un estat, i en això sí que després posaré uns quants exemples, en el que sempre predomina l'interès particular, o en molts àmbits de decisió, podríem dir, és més, millor dit, predomina l'interès particular, l'interès d'uns quants per sobre de l'interès general. Per nosaltres només hi ha una cosa que puguem fer, que és posar-ho fàcil, fer-ho fàcil, donar compliment a aquest mandat democràtic. Per tant, treballarem incansablement perquè aquesta consulta sigui tan aviat com sigui possible, i això vol dir que segurament ha de ser el 2014 perquè estarem totalment preparats per fer-la i assumir-la amb èxit, i no podem esperar més per una sola qüestió, perquè la situació al nostre país és d'urgència social, i aquí segurament vosaltres m'explicaríeu amb molt més rigor la realitat social del nostre país que jo mateixa, tot i que em sembla que en som molt conscients, malauradament, pel dia a dia que anem veient. L'objectiu polític d'Esquerra Republicana no és la independència. El nostre objectiu és construir una de les repúbliques més avançades a nivell de benestar d'Europa. Volem construir una de les repúbliques amb més quotes elevades de benestar. I per això, a part de tenir molt clarament com volem que es decideixi, que ha de ser les urnes, nosaltres ens hem començat a debatre, hem començat a obrir una sèrie de reflexions, de debats interns de com ha de ser aquesta República Catalana. I aquí nosaltres, sobretot, ens basem en dos grans pensaments polítics. El primer, la Marta us ho deia, és el republicanisme, i això forma part ja d'una dèria quasi personal. I l'altre em sembla que és la socialdemocràcia, una socialdemocràcia que després hi entraré. Nosaltres la pensem i la volem renovada, diguem-ho així. Jo crec que hi ha una premissa que nosaltres ens l'hem d'aplicar a l'hora de pensar aquesta República Catalana, que és l'interès general sempre ha de prevaldre sobre l'interès particular, sempre. A nosaltres ens sembla que hi ha determinats sectors que el mercat, o deixeu-me millor dir, el tercer sector no lucratiu, és molt més competitiu que el propi Estat a l'hora de prestar serveis. I entenem que en aquests sectors on el tercer sector no lucratiu o el mercat en determinades condicions és més competitiu, permet per tant oferir uns serveis de millor qualitat, de forma més eficient, l'Estat el que ha de deixar és pas a aquesta iniciativa privada, totalment. Què volem? El que volem és molt senzill, que és maximitzar el benestar de tot el conjunt de la societat. Tenir sempre present aquest bé comú i aquest bé col·lectiu. I per això segurament haurien de donar un esforç a tot el sector privat que a l'hora d'actuar, tant el lucratiu com el no lucratiu, assumís part d'aquesta responsabilitat social, i aquí les empreses privades lucratives al marge de la prestació de serveis públics tenen, em sembla, al nostre país deures pendents, perquè se sent parlar molt poc de la responsabilitat social corporativa, i a la vegada el que hauríem de demanar a l'Estat, a totes les administracions públiques, quan presten serveis públics, és que siguin molt més eficients. Molt més eficients. Perquè el tercer sector no lucratiu és millor que el sector privat, és molt fàcil d'explicar. I abans hi hem coincidit plenament. Perquè evidentment no busca el lucre, no busca el benefici. El tercer sector no lucratiu aporta uns intangibles que no són capaços ni de portar ni l'administració pública, segurament per la manca de coneixement de la realitat o de proximitat, uns intangibles que tampoc pot aportar el sector privat, perquè busca el lucre, busca el benefici. Quins són aquests intangibles? Doncs des de l'esperit de servei,
des del compromís, abans també ho dèiem, des del voluntariat, no? Per tant, d'aquesta vocació que hi ha. Entenem que aquest tercer sector no lucratiu hauria de vetllar, no sé com s'ha de fer, puc imaginar moltes maneres i potser ens podeu ajudar, però hauria de vetllar més per l'autosuficiència i no ser tan dependent, per exemple, dels recursos de l'administració pública. Potser hauria de saber internalitzar determinats riscos propis. Per acabar, volem una República Catalana que sigui un estat inversor a nivell de benestar, no un estat infermer, com hem tingut tantes i tantes vegades fins a dia d'avui. Ens hem imaginat moltes vegades l'Estat fent cures pal·liatives a les desigualtats socials i l'hem tingut actuant així, intentant curar les desigualtats socials. Nosaltres volem que hi hagi un Estat que vegi que la forma de curar, de fer aquestes cures, un Estat que és infermer però que a la vegada que és infermer s'imagina que allà on posa remei per solucionar les desigualtats socials també està generant oportunitats i això és possible. Em sembla que ho deixo aquí. Nosaltres treballarem incansablement per aquella república que una vegada es va imaginar Macià, socialment justa, políticament lliure, econòmicament pròspera, i això ens té aquí, i ara més que mai en aquest procés, veiem que tots plegats tenim a les nostres mans l'oportunitat de construir aquest nou estat, no? De construir aquesta nova república. Per tant, cal que la pensem i la repensem i que tinguem molt clar que només depèn de nosaltres exercint el vot i fent un procés constituent com cal. Gràcies.